Dia 28 d'octubre partirà el darrer vol de Ryanair cap a Barcelona i un hivern més només Vueling cobrirà el trajecte. En no haver-hi competència, els preus acostumen a pujar i els horaris queden molt acotats amb 3 o 4 trajectes de mitjana diaris. El més problemàtic és la tornada de Barcelona, ja que el darrer vol cap a Menorca surt a les 8. Els estudiants, sobretot, són els que més han de pagar al final, perquè clar, estem ratllant de per Nadal, bitllets de 120 i 125 euros en 3 mesos vista. Suposant que hi hagués dues companyies disponibles, pues això, pues clar, podria jugar un poquet més. Els partits proposen que el govern estatal declari la ruta com a obligació de servei públic. Quan una companyia en hivern, es queda tota sola, o encara que siguin dues, tinguin un sostre de preu i uns horaris determinats i que ho hagin de complir. Estic convençut que les companyies, sense demanar recursos públics, ho complirien si hi posessin un sostre de preu. Una altra alternativa és, davant l'augment de preu, pujar el descompte de resident en el 75%. Volen lluitar conjuntament amb les forces que patim, diguéssim, la mateixa dificultat de problemes de connexió per aquesta opció. No és de vegades la millor, però en aquest moment és la que ve més aplicable, més immediat. Les associacions empresarials PIMEC i CAEP creuen que tindrà repercussions per al sector turístic, perquè podria arribar menys gent de l'esperada a l'illa, però remarquen que la falta de connectivitat no només afecta els empresaris, sinó a tots els ciutadans.